El llibre que m'he triat es diu La selva en vers. L'autor o l'autora es diu Maria Dolors Pellicí. I els dibuixos els ha fet Paco Jiménez. El que més m'ha agradat ha sigut els poemes dels animals. El poema que més m'ha agradat ha sigut el de Musa. Nosaltres en classe hem triat cada xiquet un poema d'un animal, l'hem ficat i després hem inventat un poema. I m'ha agradat molt i és molt divertit. Espero que vosaltres